que Cartagena és un equip que està preparat per confeccionar, és una plantilla confeccionada per lluitar pel play-off, i quan vam anar a casa seva a mi em va semblar un molt bon equip, un equip molt equilibrat, amb molts recursos, i els vídeos que hem estat veient demostren el mateix, no? Per tant, és un rival directe per la lluita que tenim per entrar al play-off, per aconseguir el somni de tot el club, de la gent de Belesport, de poder tornar a disputar un play-off, i bueno, jo crec que dissabte l'equip ha d'estar, no? I si som capaços de competir i competir bé, els 3 punts es quedaran aquí. Jo crec que principalment l'equip està bé, no? L'únic que estem acusant les baixes del David, el Julio, però jo crec que la gent del B està donant qualitat a l'entreno. Passa que el partit de València, tot i perdre 6-1, és un partit molt dur, és un partit que hi ha molt de contacte, i fins a avui no tindrem a tots els jugadors disponibles per entrenar, no? Perquè van haver-hi cops i torcedures de turmell, i hem anat arrossegant algunes baixes, no? Però jo avui confio en que puguem estar tots, que puguem fer un bon entrenament i dissabte a competir bé.